Traçat 3. Les valls. Descripció del traçat. L'autovia transcorreria paral·lelament al traçat actual sense aprofitar-ne cap secció fins a entrar al terme de Cercs i després es desviaria a l'est del túnel de Cercs, sortint a través d'un primer túnel curt sobre la Casa de la Plana. Segueix un viaducte sobre el torrent de la Font d'en Mateu i un segon túnel que desemboca en un viaducte de grans dimensions sobre el torrent de les Garrigues, una trinxera o un fals túnel a l'alçada de Cal Conill i un segon viaducte monumental sobre el torrent de Peguera. Aquests viaductes transcorren per damunt dels aqüeductes del canal industrial i resulten visibles des dels nuclis de Cercs i Sant Jordi, també des de la Font Gran. El segon viaducte desemboca sota la Casa del Galló, a poca distància de l'Escola de Sant Jordi, on es faria un nou túnel que passaria per sota de l'ermita de Sant Jordi i creuaria el Puig de Sant Jordi per sortir entre la Gasolinera i la Rodonella. Continuaria paral·lelament a la carretera actual, passant pel costat del nucli de la Rodonella fins a l'enllaç del costat de la Tèrmica. La pràctica totalitat d'aquesta secció s'hauria de fer mitjançant viaductes que volarien sobre la riba dreta de l'embassament. Impacte de les obres de construcció. Durant la fase de preparació de les obres podem considerar que l'impacte serà sever. El fet d'haver de construir tants túnels i viaductes tan a prop dels nuclis urbans i considerant també la difícil orografia de la zona, que les molèsties seran majúscules. Les carreteres del nucli de Sant Jordi i les de la Rodonella serien les vies d'accés directe a les obres de construcció. Capítol a part és l'impacte sobre l'escola. La proximitat només 250 metres del túnel causarà inevitablement problemes de soroll i de pol·lució atmosfèrica. Impacte ambiental. Aquesta alternativa, juntament amb la de Vilada ja descartada, és amb diferència la més perjudicial per al medi ambient. Tot i que les valls no estiguin actualment emparades per cap figura legal o urbanística de protecció, l'interès natural i cultural de la zona és inqüestionable per al poble i, per tant, qualsevol alteració de les seves característiques o dels seus valors, inclosos els camins mil·lenaris que permeten l'accés a les valls, provocaria danys irreparables en l'entorn natural i paisatgístic de Cercs. La qualitat de vida dels habitants del municipi es veuria greument afectada, ja que el poble quedaria apartat del seu entorn natural immediat. El poble perdria tot l'atractiu per als visitants. Els usos socials, tradicionals i actuals de la zona, passeig, caça, recol·lecció, etc., es veurien totalment compromesos. La roureda que dona el seu nom al poble quedaria malmesa per sempre. L'antiga plataforma ferroviària de la Via Vella o Tramvia de Sang, declarada bé d'interès local, es veuria també directament afectada, comprometent el projecte de condicionament com a via verda per a vianants i ciclistes. Accessos als nuclis urbans. Un primer accés abans del sector del Gall a través del túnel de Cercs. Encara que l'autovia passa pel mig del poble, l'accés queda més lluny que en les alternatives 1 i 2. Un segon accés a l'alçada de la Tèrmica. Costos econòmics. Hom presumeix que aquesta alternativa és més barata que el traçat per les costes de la Nou, però no s'ha fet cap estimació que permeti comparar el cost econòmic de les diferents alternatives plantejades. D'una banda, la llargada dels túnels i viaductes és quasi la mateixa. De l'altra, el cost econòmic és difícil de calcular, ja que la inestabilitat del substrat geològic pot revestir una enorme complexitat tècnica, amb els corresponents costos econòmics associats. El risc geològic associat al sector del Galló, Sant Jordi i la Rodonella és elevat, com adverteix el mapa de riscos geològics i confirma l'experiència de la població autòctona. Cal recordar els advertiments fets per la gent del país sobre la inestabilitat dels terrenys on es van fer les obres de millora dels revolts de la C-16. Les obres van revestir una gran complexitat tècnica, van tenir un elevat cost econòmic i, tanmateix, la carretera continua baixant. Futur del poble. La Rodonella queda just a la sortida del túnel i perd pràcticament tot l'espai a la riba del pantà, cosa que condicionaria molt més la seva imatge i la seva projecció turística. Cercs perd el seu principal atractiu natural i paisatgístic. L'impacte en el medi ambient incidiria negativament i directament sobre els usos socials que té la zona actualment: passeig i excursionisme, bolets, caça. La Font Gran, un dels punts de referència dins de la vila i que actualment més gent forana aporta al poble, es veuria directament afectada. La via verda de la Via Vella esdevé inviable o veu severament afectada la seva qualitat ambiental i atractiu. El futur de Cercs es veu seriosament hipotecat, ja que els diferents nuclis romanen totalment encaixonats entre l'autovia, el pantà i la Tèrmica.